fascinant! Signe d'exclamació! Poesia farmacèutica! Dextrometorfano, coma! Bromidrato monohidratado, coma! Polietirenglicol! És una orgia semàntica! Jo la veritat és que els prospectos no els llegeixo mai, no? Em prenc els medicamentos i punto. Aquestes pastilles saben a rayos, chato. Són supositoris. Maruja, no es llepen. Són dels que es dilueixen en aigua, no? És que... I les burbujitas, Manolo. No, però això no és forçosament dolent. Pot ser bo. Per exemple, els llibres de Salvador Espriu no s'entenen i, en canvi, el tio és un crac. No, esclar que s'entenen. La clau és en els anagrames. Per exemple, anagrama de paracetamol. Anagrama! Atrapa el moc. Ho enteneu? Què fa el paracetamol? Atura el refredat, atrapa el moc. No ho trobeu fascinant? No. No. Bé, només si és molt greu. Sin exclamació. Sembla que tinc una mica de tos, oi? Punts suspensius. Bebe! Doncs al Líban la gent no s'automedica. Sabeu per què? Perquè són més civilitzats. No, perquè no tenen medicamentos. Com són pobres i tal. Però són més feliços, oi que sí, Terenci? Doncs jo crec que automedicar-se no és bo. Ei! No ho dic jo, ho diu la pròpia paraula. Anagrama d'automedicar. Sí, sí. Anagrama! Ui! Toca merda! Sí. Perdoneu, però... És que em sembla que no era... xarop per la tos. És un laxant. Punts suspensiu. Ho veieu? Toca merda! Els medicaments li han fet mal, eh? I sabeu quin té la culpa? Les farmacèutiques!